Sí, bé, als pocs dies d'aprovar-se el pressupost vam veure el regidor d'Hisenda en una entrevista a la televisió comarcal en què parlava de les bondats dels pressupostos aprovats. En l'entrevista, que no era tal perquè sols intervenia ell i s'aportava informació de manera unidireccional i totalment subjectiva, no s'informava en si dels pressupostos, sinó que es donava l'opinió del regidor i d'allò que ell creia que s'havia de destacar. Per a nosaltres no es tractava, per tant, d'una entrevista informativa, sinó més bé publicitària, publicitat en certa forma partidista de la tasca d'un dels regidors. Suposem que aquesta entrevista està pagada amb els diners de l'Ajuntament, és a dir, amb els diners de totes i tots, i no del partit en qüestió. No és l'única que hem vist durant la legislatura, hi ha hagut nombroses entrevistes d'aquest tipus per part, per exemple, del regidor d'Urbanisme i de l'actual alcalde. Donat que segurament no estem d'acord en el lloc on s'hauria de traçar la línia que separa la informació i la publicitat, l'únic que volem saber amb la pregunta és la quantitat que es va pagar a la televisió comarcal i a qualsevol altre mitjà de comunicació privat en el passat any 2017 i els conceptes. En cas que no disposeu de la informació ara mateixa, que ho entenem, agrairíem que ens la fareu arribar per escrit com més pront millor. Gràcies. Tens la paraula, Antoni. Gràcies, alcalde. Sí, té raó, no tinguem ara mateix la informació ni de lo que s'ha pagat de despeses a la televisió comarcal ni a qualsevol altre mitjà. De fet, sé que està fent, si està acabant, serà la liquidació de pressupost. De totes maneres, el més aviat possible, el més ràpid possible, se tornarà la informació per escrit en detall dels gastos en aquest concepte. I respecte al preàmbul de la pregunta, home, el regidor, com qualsevol altre, només té opinió. Informar correspon als periodistes. A mi se me pregunta, donar la meva opinió sobre el pressupost, que evidentment pense que és bo per al poble.